Santa Coloma vol recuperar el conreu de la vinya i el patrimoni vinícola que la ciutat va tenir fins als anys 1960. Aquest dimarts s'han plantat al recinte de Torribera els primers ceps de la vinya d'en Sabater, un projecte que té finalitats experimentals i educatives. L'Ajuntament ha posat en marxa aquest projecte per retornar a la tradició del conreu de vinya a Santa Coloma de Gramenet amb la col·laboració de l'Institut Català del Vi, l'INCAVI, de l'empresa municipal Grame Impuls, del campus de l'alimentació de la Universitat de Barcelona i de l'Escola de Restauració Colomenca. Estem recuperant les arrels de la tradició vitícola a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet i això té un caràcter mediambiental, tota la producció serà ecològica i això s'ha de remarcar, un caràcter també cultural, però al darrere hi ha una passa molt important que fem també, obrim un nou espai per la creació d'ocupació a Santa Coloma de Gramenet. Se está intentando recuperar las vides más autóctonas, más digamos, que le pueden dar un carácter y una personalidad muy propia a nuestros vinos y huir un poco de los aromas de globalización que hay en todo el mundo. Si en todos lados se plantan las mismas uvas, lógicamente habrá una globalización de aromas, que le llamo jo. Les dades que ens oferirà tot aquest procés d'experimentació juntament amb INCAVI donarà molta informació sobre quin és el millor comportament d'aquestes varietats en un terreny diferent com és el que ens trobem avui aquí. Els terrenys on s'han plantat els ceps, en el recinte de Torribera, han estat cedits per la Diputació de Barcelona. Es calcula que d'aquí 5-10 anys, la mitja hectàrea cultivada amb les varietats autòctones de garnatxa, garrot, pansa i picapoll proporcionaran al voltant de 1.400 litres anuals. A més, aquest projecte suposarà la formació i noves oportunitats d'accés al mercat laboral a una trentena de persones.